Perquè si no me'ls vas que facin no això, ara faci el menys possible. Ara, ho comento.
Guarde. Bueno, mira que de chique, ha remarxat. No sé si vindrà. No, si no estàs tu per aquí també, no? Si l'obres, serà això... El Pau segurament no puja, no? Però vas quedar... Sí, sí. Abans la colla tocava amb aquest estiu. M'agrada.
Dios contra para. I llavors què?